Moltíssimes gràcies, bon dia. En primer lloc, jo crec que toca agrair a Jesús, no, l'alcalde de Torrent, per acollir-nos en aquesta jornada. Com molt bé ha dit, l'entitat metropolitana té una visió i una implantació metropolitana i jo sé que aquesta tensió que n'hi ha a voltes entre el Cap i Casal i l'àrea metropolitana, per a nosaltres, o almenys per a mi com a president de l'entitat i també com a vicealcalde de València, sempre intentem que de veres l'entitat metropolitana tingui aquest caràcter metropolità i que tots els municipis de l'entitat se senten representats en ella. No? I per això, aquest tipus de jornades també volem fer-les en l'àrea metropolitana fora de València. No? Perquè cert és que la ciutat pesa molt, exactament pesa el 50%, però l'altra meitat, que no és poc, sou la resta de municipis i, per tant, és important equilibrar aquesta presència de l'entitat. Per suposat, també gràcies a tots els alcaldes i alcaldesses i als responsables polítics i tècnics de la gestió de residus municipals i també als que esteu implicats en la contractació de servicis de replega, perquè, a més, anem a tractar aquest tema especialment també en la jornada d'avui. I, òbviament, també gràcies a Ecoembes, a Xavier Balaguer, el responsable per a Catalunya, Comunitat Valenciana i Balears d'Ecoembes, per col·laborar també en aquesta jornada, per proposar aquesta jornada i tindre aquesta col·laboració sempre tan fluida tant amb l'entitat metropolitana i en el que respecta, per la meva experiència també, amb el meu ajuntament, respecte a la gestió de residus. No? Jo crec que estem, com ha dit l'alcalde, en un moment de transició en el que encara hem de definir el model de gestió per al municipi i dins de cada municipi, a més, per a cada àrea del municipi, perquè les nostres ciutats, en general, tenen una diversitat de realitats, no tots els barris són iguals i una ciutat que ja és gran com Torrent sap perfectament quina és la diferència entre el centre i els barris desenvolupats fa 30 anys o quina és la realitat també de les urbanitzacions de xalets que, per exemple, així també són importants. No? En València ciutat també tenim una diversitat enorme de barris i inclús de pobles, que diem allà, o de pedanies. No té res a veure el Palmar amb el centre de la ciutat o amb un barri desenvolupat com Campanar. No? Són realitats tan diferents que en realitat no pot haver un únic model de gestió de residus, encara que la realitat actual és que tenim un únic model de recollida pràcticament en tot el municipi. I ara estem en una transició per a definir quin és el millor model per a cada àrea de la ciutat, depenent de la seva idiosincràsia. Però, com molt bé també ha dit l'alcalde, aquests sistemes de recollida de residus són dels servicis més cars d'un ajuntament. Podem afirmar que pràcticament, almenys en València, no arriba al 10%, però s'apropa al 10% del pressupost, que enguany és de pràcticament 1.000 milions d'euros per a l'Ajuntament de València. Per tant, és un servici que impacta de ple en el pressupost municipal. I cada volta tenim més exigències legislatives, cada volta tenim més exigències de recuperació, cada volta tenim més exigències ambientals, i, per tant, cada volta el sistema ha d'encarir-se necessàriament perquè se necessiten més recursos per a poder complir aquestes exigències. Ara mateix també sabeu que està en el seu tram final d'aprovació de la nova llei estatal de residus, que comporta també una sèrie de noves obligacions per als municipis, entre altres l'establiment d'una taxa obligatòriament que dona un període d'implantació per a uns anys, però que s'ha d'implementar també en els nostres municipis per a recollir aquests residus. I per què des de l'entitat metropolitana de tractament estem tan interessats en fer aquestes jornades com la d'avui? Perquè nosaltres rebem allò que recullen els municipis i, per tant, depenem absolutament. La nostra taxa d'èxit en la recuperació i en el tractament de residus i en la no utilització en excés de l'abocador de Dosaigües, que, per cert, ja tenim una taxa autonòmica per utilització d'aquest abocador, i la nova llei de residus estatal torna a implementar una nova taxa per ús d'abocador que va tindre més incidència encara sobre el pressupost que la taxa autonòmica, perquè, a més, farà
El gravamen implicarà des de la primera tona que entra en l'abocador i no com l'impost autonòmic, que n'hi ha un marge d'exempció. Per tant, això és una novetat també que hem d'afrontar en breu i que haurem d'afrontar els ajuntaments en breu, perquè l'entitat metropolitana, després de fer una consulta a la Direcció General de Tributs, ens ha dit que hem de repercutir aquest impost als ajuntaments, perquè són els productors d'aquests residus que acabaran en l'abocador. I, per tant, estem en una transició que jo més bé diria que és una revolució, perquè ens estem enfrontant a tants reptes que no és un pas xicotet el que hem de fer en els pròxims anys respecte al tractament i la recollida de residus. Per a que us feu una idea, en el 2021, a les nostres plantes de valorització d'Ornillos i Manises aconseguirem recuperar 13.500 tones de plàstics, 12.500 tones de metalls i 11.700 tones de paper i cartró. En total, vora 38.000 tones recuperades de residus abocats al contenidors on no haurien d'estar, perquè nosaltres tractem només el contenidor gris i el contenidor marró, és a dir, només el contenidor d'orgànica i el contenidor de resta. Per tant, ahir en principi no haurien de trobar residus d'envasos, no haurien de trobar paper i cartró i no haurien de trobar metall, perquè s'han de depositar en la resta de residus. Però la realitat també és que allò que recuperem és una part de lo que trobem, perquè moltes voltes aquests residus que podrien haver sigut reintroduïts en el sistema no es poden recuperar perquè no tenen valor comercial i acaben anant a l'abocador perquè el paper i cartró s'ha contaminat, perquè el residu plàstic s'ha contaminat per residus orgànics i, per tant, deixen de tindre valor comercial i acaben soterrats en l'abocador de Dosaigües. I hem de tindre en compte que la nostra àrea metropolitana, que és la primera àrea metropolitana del territori amb més d'1,5 milió d'habitants, té un impacte sobre l'interior del territori perquè l'abocador no està en l'àrea metropolitana, està en Dosaigües, que és un municipi d'interior. Per tant, tenim una responsabilitat vers el territori. Per tant, la clau per a l'entitat metropolitana per a tindre unes bones taxes de tractament és que els municipis ho fem bé, és a dir, que implementem sistemes de recollida de residus que permeten la separació en origen i, per tant, que tots aquests residus se reinserten en l'economia, en el sistema, etc. I, per tant, tindrem millors taxes d'èxit en l'entitat metropolitana perquè també tirarem menys residus en l'abocador de Dosaigües. Per això, jornades com la d'avui ens ajuden a formar els municipis i l'entitat metropolitana des de fa uns anys vol tindre un paper no només de mera administració gestora del tractament de residus, sinó que vol ser no només això, sinó també una espècie d'entitat que ajude als municipis integrants de l'ENTRE a millorar la seva gestió en la recollida de residus i la seva política general de tractament i de residus en general. Per això també una de les potes importantíssimes de l'entitat metropolitana ha sigut l'establiment ja d'un contracte que ja està operatiu, encara que està començant, d'educació ambiental, que tenim 8 educadors i educadores ambientals amb un equip específic per a fer educació ambiental en els municipis de l'àrea metropolitana, i volem posar especialment l'accent en els municipis mitjans i menuts de l'àrea metropolitana que no tenen tanta facilitat per a tindre sistemes d'educació ambiental. Perquè la ciutat, evidentment, València, avui mateixa tinc una comissió de treball de residus del Consell de Medi Ambient i anem a presentar el nostre propi pla d'educació ambiental i, per tant, el pla d'educació ambiental de l'ENTRE haurà d'incidir sobretot en els municipis, en la resta de municipis de l'àrea metropolitana. I ja per últim, volia agrair a Coembes també perquè és una entitat que està fent un esforç d'informació a la ciutadania. Una d'elles és precisament la coorganització d'esta jornada amb les entitats locals per a ajudar-nos a millorar els nostres sistemes de gestió. I estem segurs també que les ponències que s'exposaran avui serviran per a conèixer amb més detalls els aspectes rellevants del nou marc regulador de la gestió de residus i de les obligacions de les entitats locals en aquest àmbit, com hem dit abans. Tenim un repte majúscul per davant, estem en un moment molt important, no només perquè tenim novetats legislatives, sinó perquè cada volta més els veïns i veïnes de la nostra àrea metropolitana i la població en general ens exigeix majors estàndards ambientals. I per això necessitem donar a conèixer quines
l'impacte dels residus sobre el medi ambient i què passa. Molts veïns i veïnes desconeixen absolutament què passa amb aquesta bossa quan la depositen en el contenidor. És com hem perdut completament el control o la informació sobre el procés i hem d'informar-los de l'impacte d'aquests residus sobre el medi ambient i sobre les seues butxaques, no ho oblidem, perquè acabaran repercutint-se sobre les economies dels veïns i veïnes. Ja per acabar, tenim el repte i l'obligació d'assumir els objectius de reciclatge i de minimització de residus que ens marquen la legislació autonòmica a través del Pla Integral de Residus, l'estatal, que està a punt d'aprovar-se també la nova llei de residus, i l'europea a través de les diferents directives. I per això hem de sumar esforços de manera coordinada des dels ajuntaments i les mancomunitats, que tenim 2 mancomunitats en l'àrea metropolitana que també recullen residus, en aquest cas el Nord-a-Nord, des de les entitats de gestió de residus, com l'entitat metropolitana, i també des dels sistemes col·lectius de responsabilitat ampliada dels productors, com és el cas de Coembes o Covidrio, entre altres, per a possibilitar un canvi de paradigma que ens faci caminar cap a una economia circular. Perquè ja ho diem moltes voltes, però és una realitat. Els residus són una oportunitat també de generar economies, a més, economia local, moltes voltes, que facilita també que tinga un nínxol per a la creació de llocs d'ocupació en la nostra àrea metropolitana i en el nostre país i, per tant, hem d'aprofitar també aquesta oportunitat. Així que moltíssimes gràcies per la vostra assistència i espero que aquesta jornada siga un èxit i, de nou, gràcies a l'Ajuntament de Torrent per acollir-nos en aquesta Casa de la Cultura. Moltes gràcies.